Segons les dades del propi Ministeri, publicades en les balances fiscals, aquest és el resultat de la distribució de riquesa que fa l'Estat dels impostos que li aportem. El criteri de colors és el mateix que abans, en color daurat, els territoris que tenen més que la mitjana i en blanc els que tenen menys diners que la mitjana. Hem ficat una mà a aquells que reben diners, o sigui, que aporten, per exemple, 100, però se'ls retorna 110, per ficar un exemple. O sigui, són aquells que guanyen en aquesta distribució de diners que fa l'Estat. I hem posat la mà pagant aquells territoris en els quals s'aporta 100 a l'Estat i l'Estat retorna en forma d'inversions menys de 100, per tant, diguem que perden diners, que seria potser una manera de veure aquest criteri de solidaritat. El que més ens estranya de tot és que resulta que els que aporten, així estem nosaltres, les Illes Balears, també està a Madrid, després explicarem que aquests números són falsos, demostrat també, però el que ens estranya és que en lloc d'anar els diners, com hem dit abans, del nord al sud, van de l'est cap a l'oest. Clar, això no és criteri de solidaritat, això no segueix les obligacions que emana la Constitució i, per tant, ha d'haver alguna altra raó per la qual s'estiguen distribuint els diners així. I al final, l'única raó per la qual hem vist que es distribueixin els diners d'aquesta manera és perquè és la forma de ser de l'Estat. L'Estat és així. Té uns territoris que són els que aporten als altres territoris, independentment de si tenen més o menys diners. I la quantitat de diners, com veurem després, és molt important. De fet, així hi ha un mapa de 1854 que està en la Biblioteca Nacional, en el qual podem veure una divisió pràcticament calcada al mapa que ix de les balances fiscals de 2005. Podien jugar a les diferències i en trobaríem una, com a molt. Per tant, és el model d'Estat el que fa que es distribueixin els diners d'aquesta manera i no el criteri de solidaritat, que és el que hauria de regir a l'hora de distribuir aquests recursos. Com podeu veure, el País Valencià està en blanc, és més pobre que la mitjana i, a més, paga. Per exemple, altres territoris, fins i tot alguns territoris que són més rics que la mitjana. No té sentit. Anem a veure les conseqüències de tot això.